Ens ha tocat viure en una terra de segadors i de segadores i a cada crit, a cada lluita, celebrem que tot està per fer, que tot és possible, que som, ja som protagonistes i que avui com ahir és temps de lluita i és temps de sega. El procés de ruptura vindrà de les institucions i prou. Les institucions capitalistes tenen unes limitacions molt clares. Limitacions que només les podrem superar des de la força del carrer. Ho veníem dient en la qüestió del procés nacional. L'única garantia per la independència és una societat civil organitzada, que no delegui en la classe política. I en el mateix sentit, l'únic garant que sigui un procés constituent i de ruptura cap a un model socialista, tornem a ser nosaltres. Som nosaltres, les que tancarem els CIEs, les que lluitem per una economia cooperativa i social, les que farem del català la llengua vehicular des de Perpinyà fins a Alacant, les que acabarem amb el patriarcat. En definitiva, les que no ens cansem de lluitar contra l'opressió nacional, de classe i de gènere. I ells guanyaran les nostres guerres, feu-los forts, segadors, que ve el fred. Segueu arran. Segueu arran, brindeu l'asfalt amunt, que som ben vius encara. Nosaltres sabem que aquest 27 de setembre no és un punt d'arribada, sinó un punt de sortida, i que no es tracta només d'unes eleccions plebiscitàries, perquè per nosaltres som bàsicament constituents. L'objectiu d'aquest 27 de setembre és el de definir les tres ruptures necessàries davant de les tres crisis que vivim. La ruptura social, perquè no hi ha democràcia radical sense justícia social i redistribució del treball i de la riquesa. La ruptura nacional. Cal desobeir. Cal desobeir la legislació espanyola. I, per tant, cal el no reconeixement de l'autoritat legal, econòmica i moral de l'Estat. En aquest punt, la desobediència dels ajuntaments serà clau. I també hem de ser clau amb la ruptura democràtica. Perquè ja hem dit que no ens serveix un simple canvi de bandera, no és això el que volem. La nostra prioritat és definir de quina forma es vol crear i en quina direcció ha d'anar la nova República Catalana. I és per això que apostem per un procés constituent que assenti les bases d'aquesta República Catalana i que sigui de caràcter unilateral i ha de ser participatiu i popular. Les atiarem amb foc i amb ràbia. Feu-les junts, segadors, que ve el fred. Ha sigut aquest municipalisme d'unitat popular i de ruptura democràtica la que ha escombrat el viol a Badalona. La que ha escombrat el bustisme a Sabadell. De la mateixa forma que el procés polític català ha enviat el pujolisme com a sistema integral de poder a la paperera de la història. Aquest procés és constituent, és democràtic i és higiènic contra les elites extractives que han confós el país amb una empresa i el govern amb un consell d'administració. Volem fer una república catalana precisament per tot el contrari, per no haver de triar. Nosaltres volem fer una república per no haver de triar mai més excuses, subterfugis i mentides, posar-li noms que no són, el que és un autèntic feminicidi, el que és i que es diu, com sempre s'ha dit, patriarcat. Volem que els cossos siguin sobirans, que les opcions sexuals siguin lliures i que l'autèntica tria surti dels nostres cossos i surti autènticament de les nostres voluntats i dels nostres cors i dels nostres afectes. Volem una república catalana a partir del dia 28 per no haver de triar entre la gana i la guerra, perquè per nosaltres són igual de refugiats els manters senegalesos que els sirians o la gent d'Orient Mitjà que estan arribant a les nostres llars i a la nostra terra. No triarem a la República Catalana com pagar el deute, perquè no el pagarem. L'estratègia la sabem, és la unitat popular, el fer-ho entre totes, fent-nos sobiranies del devenir de les nostres vides. Però la tàctica, el camí, rau en la pràctica, en equivocar-nos, en experimentar alternatives, xarxes de solidaritat i de suport, espais de trobada, però també d'autodefensa, d'autogestió i de participació municipalista. Serem una república intransigent. Serem una república intransigent amb els feixistes, amb els racistes. Aquí no hi ha tria. Aquí sí que no hi ha tria. Fora els feixistes dels nostres barris. Fora els feixistes del nostre Parlament. Els combatrem des dels escons, des dels carrers, des dels barris, des de les plomes i des dels micròfons, amb els nostres cors i els nostres cossos. El
El 27 de setembre farà 40 anys dels darrers afusellaments impunes del franquisme. I els hi diem avui amb les paraules de Chiqui Paredes Manot. Els hi diem avui, vosaltres sou el vent de llibertat dels països catalans i sou la falç de la justícia social per la nostra gent. Visca la terra i visca la lluita i visca la unitat popular. Espanya, ho sabem molt bé, comença la lluita, comença la festa, comença el lío, comencem a viure com a gent lliure. I d'aquí 15 dies, sense por ni hipoteques, proclamarem la igualtat de la nostra gent, proclamarem la llibertat del nostre poble, des de Sabadell, des de tot el Principat i el Virant als Països Catalans. Avui comença la resta de la nostra vida en llibertat. Visca Catalunya lliure. Segueu errant, segueu errant, brindeu l'asfalt amunt, que la palla va cara. Brindeu l'asfalt amunt, que la palla va cara.